Tard o d'hora hauràs de dir alguna cosa, Rafael. Soc pobre. Creus que això té a veure amb que el meu papi... Amb què hagi fotut el camp? Evidentment, té tot a veure. Ara mateix ton pare deu ser ara mateix a una illa d'aquestes, un paradís fiscal, o com collons es digui. Però per què? Per què? Si eren rics! Per què em fa això? Per què em treu els diners de les meves targetes? Em vol matar la gana? El meu papi no m'estima? Home, jo m'imagino que haurà fugit perquè haurà evadit impostos, com la majoria d'empresaris milionaris de l'Estat, i l'hauran enxampat. Haurà evadit? Què? Impostos. Qui són els impostos? Doncs sí, definitivament deu ser per això. Què pica ara? Que has demanat alguna cosa? Impostos. Que és algun tipus de gent dolenta? Xaval. Hola? Qui és, Jaume? No ho sé, no hi ha pas ningú. S'hauran equivocat, jo què sé. Ui. Què és això? Què és què? Hi ha com una carta aquí. Ui, L'hauran fotut per sota la porta. que misteriós. Què posa? Doncs posa el teu nom. A veure. No posa remitent ni res? T'imagines que és un admirador secret? Buah, seria perfecte, perquè amb el dia de merda que porto, només això ens m'animaria. Aquí hi ha com uns números. Què? Com rars, sí, són com números super de llargs i posa també com graus. Saps quan fa la temperatura, allò? La consola Tomàs Molina diu no sé què de graus, algo així. Veure porta? Sí, potser són com números de telèfon, però són com super de llargs, no sé. Rafael, això ni són números de telèfon, ni són graus de temperatura. Això són coordenades. Curt de què? Collons, és que no saps res. És que no saps res. Això és per saber un lloc, on és un lloc concret. Collons, les coordenades, un lloc concret on és, allà, t'ho assenyalen. És com enviar la teva UBI per WhatsApp, però modo medieval? Sí, per què no? Sí, m'he de mirar-ho. Ostres, que emocionant tot. Buah, o sigui, que super de guai, no, tot això? Oi que sí? És com una gincana. Ai, quins records de quan anava a l'esplai. Aleshores, creus que aquesta és la UBI del lloc on està el meu papi? Doncs és més que probable. Això ens és el lloc on està? Et sona? Home, és que quan era petit aquí ja anàvem cada cap de setmana. O sigui, every weekend la meva mami havia de portar com uns paquets de no sé què, saps? Pujàvem els divendres, no estàvem fins allà, baixàvem els diumenges i aprofitàvem doncs, per esquiar una miqueteta, saps? Paquets. Verge Santíssima. Doncs aquí tens la teva resposta. Vinga. Fem les maletes? Anem-hi. Però espera un moment. Jaume, espera un moment. Que no tinc diners. Que no te'n recordes. Que no tinc ni un puto euro tinc a la compta corrent. Que soc pobre, soc un indigent ara mateix. I jo et recordo, que vas comprar tot un punyetero edifici per tornar-me uns mitjons. Oh my god, és veritat? Que sóc propietari? Tinc un edifici, per favor. Quin descans, m'acabes d'al·legar la vida, vamos. Vaig a fer la maleta. Com mola això de ser property. Un moment. Si l'acompanyo, estaré sent còmplice de l'evasió d'impostos d'un senyor milionari. Això va en contra de la llei i dels meus principis. Què faig? Jaume, va, espavila, que vull marxar avui, Sí, ara vinc, sí. Encara que...
Potser no ha evadit impostos, potser és una altra cosa. Esclar, potser s'ha arruïnat i prou, i ja està, vull dir, jo no en sé res, ja està. Jo vaig i ja està, jo no en sé res, cony. Home. Un nou cas de corrupció sacseja Catalunya. L'empresari Rafael de Cent Camps i Batlló ha estat acusat de frau fiscal. Jaume. Hem de marxar, ja. Merda.